cançó també feta per nosaltres. La situació de la crisi. Ai, tant que sí. Si no vivim per a pagar, perquè volguéssiu que no, paguem hasta per no badre. Trobem aquí a Sant Carles de la Ràpita, el Matador Rock, esperant l'actuació dels Kids, aquesta banda de Banyoles, que es deixaran caure a la Catalunya del Sud, un fet molt poc normal, i esperem que vagi bé, ara ho comprovarem. Continuem presentant el Kids 10, es van donar de coll 2 anys i mig, vull dir que estem encara amb aquest any. I bé, provem ja alguna cançó nova del que presentarem al setembre, que se'n diu Projecte Vigília, que possiblement ho presentarem a Banyoles i a les Borges Blanques. I bé, moltes gràcies.